taxi! Taxi! Taxi, taxi, vinga, sentinem el Romea, faci el favor. A tota Barcelona, tothom que agafa un taxi em diu anem al Romea, afanyis per favor. I corro com la pólvora, gastant tots els pneumàtics, i vaig menjant quilòmetres i vaig cremant motor. Taxi, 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 taxi. Taxi, prometo una bona propina. Taxi, si el Romea em du de seguida. Perquè allà diu que fan la revista, que és on fan una revista amb esquetxos molt graciosos i un planter de nenes guapes que són la disgregació. Taxi, taxi, vinga, sentinem el Romea,